Bona tarda a tothom i gràcies per haver vingut en aquesta nova sessió del cicle Dijous Ciència i Tecnologia. Avui per escoltar la nostra convidada, Sara Sacall, que ens parlarà sobre el paper del capital risc en la transferència de tecnologia de la universitat a l'empresa. Sara Sacall és graduada en Química per la Universitat de Barcelona i té un màster en Ciències per la Universitat d'Indiana i un màster en Direcció d'Empreses de la London Business School. La nostra convidada d'avui té una extensa trajectòria internacional en l'àmbit de la inversió tecnològica i ha treballat als Estats Units, l'Amèrica Llatina i també a Europa. Va començar la seva carrera com a inversora a Chevron Technology Ventures, el grup de capital risc corporatiu de Chevron, amb seu a Califòrnia i que gestiona més de 210 milions de dòlars. S'incorporà a l'empresa InverReady el 2013 i és la promotora que ha posat en marxa en aquesta empresa, a InverReady, el Biotech Portfolio. A InverReady ha liderat operacions molt importants, com per exemple Edesa Biotech i també a UBX Pharma, amb dues ja finalitzades, i és membre de la junta d'empreses com OxoLife o OncoStelay. Abans d'incorporar-se a InverReady i també de ser la directora d'empreses spin-out de la Universitat de Barcelona, va estar implicada en la creació i el finançament de més de 25 empreses emergents del sector tecnològic i en la negociació de nombroses llicències, principalment del sector biotecnològic. Aquesta és una xerrada una mica diferent de les que hem tingut fins ara i estic segura que serà molt interessant. Bona tarda a tothom. Estic supercontenta d'estar aquí. De fet, em sento molt honorada i gràcies per venir, perquè venir un dijous a la tarda doncs, representa un esforç, estic segura, per tots vosaltres. I bueno, gràcies, Nora, per convidar-me. Jo no sóc pas acadèmica, la meva carrera professional és de fer i executar coses, per tant, em sento menys còmoda durant una conferència i molt més còmoda contestant preguntes. Llavors jo vaig intentar fa un any i mig, perdoneu, quan la Nora va venir a explicar, bueno, voldries participar en això, vaig pensar, perfecte, em va dir que el tema era més aviat de que veiéssiu com és la pràctica de les coses, i sí que, si no us sap greu, m'agradaria que entendre una mica quin trasfons teniu per adaptar una mica el que parlarem. He portat molta informació. No he pogut fer una investigació a fons i segurament que traurem moltes més possibles conclusions, tots plegats i totes desplegades. Per tant, si no us sap greu els que esteu aquí a la sala, m'agradaria saber si sou qui té un background així científic i acadèmic. Val, perfecte. I d'empresa i d'inversions? D'acord. Val, això m'ajuda molt a enfocar-me una mica. Doncs m'hauré de disculpar en el sentit que això no serà pas gens acadèmic. He intentat fer recerca durant aquests mesos i és molt difícil tenir dades que puguis concloure res, però sí que crec que és almenys a mi m'ha servit per veure un sector en el nostre país que és de creixement, que tira endavant, l'adaptaré una miqueta en lloc de transferència a la universitat, de la universitat a l'empresa, era una mica l'objectiu que perseguíem. No? L'explicaré en biotech, que és on em sento més còmode i on conec millor el sector. I en qualsevol cas, apreciaré moltíssim que en qualsevol moment, tant pel xat que m'avisarà la Nora com els que esteu a la sala, aixequeu la mà i em feu una pregunta o una aportació. Tinc com 20 diapositives, que li dèiem abans, o slides, per compartir amb vosaltres. Són dades que venen d'aquí i d'allà d'on es poden trobar.
Segurament que donen per fer una tesi doctoral amb el tema, però no sé si val la pena fer una tesi doctoral amb aquell tema, sinó el que crec que val la pena és posar-s'hi i participar en aquest sector, que almenys des del meu punt de vista és un sector que és superemocionant de treballar-hi, no? I crec que és un privilegi també poder estar en aquesta barrera, diguem-ne, entre els que genereu coneixement i els que el podem aplicar a l'empresa per fer tant productes com generar riquesa i portar productes que són bons per a la nostra societat. En el cas de la biotecnologia aplicada a la sanitat, com és el cas en el que jo inverteixo, doncs és obvi que hi ha una pila d'externalitats, si voleu dir positives, de transferir. Per tant, doncs, és una mica el que farem. Com que molts de vosaltres m'imagino que no sabeu massa de capital risc o no, potser ni heu pensat mai si el capital risc és diferent que el que invertir en borsa o el que és un business angel, potser farem una miqueta també de quatre paraules perquè sapigueu, però he pensat que primer us explicaria una miqueta de la meva empresa perquè sapigueu una miqueta el que fem i així em col·loqueu amb la caixa que em toca. Nosaltres portem invertint en capital risc des de l'any 2008 i invertim bàsicament aquí a Espanya. En la meva indústria, la mesura de la mida del que fem, diguem-ne, és la quantitat d'actius sota gestió, el AUM, que li diem. Nosaltres gestionem diners de tercers, de gent, que confia en nosaltres i més o menys gestionem per sobre de 1.000 milions d'euros en el dia d'avui. No tots són en biotecnologia. Ara us explicaré que tenim diferents tipus d'actius, que diem nosaltres. Som un equip relativament petit, una empresa de 44 persones, 6 tipus d'actius, que després us explicaré si voleu el que són. Tenim gairebé 200 companyies amb les que participem en el capital, o sigui que tenim una part d'aquella companyia. 19 que han sortit en els mercats bursàtils, és una manera per seguir-les finançant i per nosaltres començar a recuperar la nostra inversió. 63 que hem venut d'alguna altra manera. Nosaltres, en el fons, ens dediquem a invertir en empreses, tenir una participació i després vendre aquesta participació amb una plusvalua. Aquest és el nostre negoci. Entremig d'això, fem coses que són molt positives per la societat, incloent transferir tecnologia i crear productes nous. Tenim 3 oficines, una on hi ha més gent és aquí a Barcelona, però les nostres oficines bàsiques estan a Sant Sebastià i en tenim una també a Madrid i 25 fons. I per allò que us explicava dels tipus d'actius, doncs aquestes columnes d'aquí representen els tipus d'actius que nosaltres tenim. Una cosa és el que se'n diu el capital risc, li diem aquí, a mi m'agrada més el capital d'aventures, que és la traducció literal de l'anglès, que és el venture capital. No? És un capital que es posa a risc, que vol dir que el pots perdre tot, per aconseguir doncs, un bon rendiment. No? I en tenim amb dues classes, és el que vam començar. Quan vam començar fa 15 anys amb 15 milions d'euros, doncs els vam invertir en TIC, no? Amb tecnologies de la informació i les telecomunicacions. Aquí, en total, ara estem gestionant 66 milions d'euros i estem en el tercer fons. El segon vertical, que anaven tots junts primer i ara ja estan separats, tenim ja 4 fons, acabem d'aixecar l'últim. En total, aquí gestionem aquests gairebé 120 milions d'euros. I així, successivament, també tenim altres tipus d'actius, per exemple, deute. Venture debt vol dir donar deute a companyies que no són bancaritzables, que els bancs no els hi poden prestar. Doncs nosaltres donem préstecs específics per a aquests tipus de companyies que necessiten capital per créixer. Són companyies que facturen, però que no guanyen diners encara. I així successivament, també invertim en els mercats públics, diguem-ne, o en les borses. I això és el que seria el strategic public equity, que li diem aquí, que és una activitat que vam començar ja posteriorment. No tenim encara doncs, ni 10 anys amb aquesta, tenim 6. I després hem anat també invertint amb el que se'n diu private equity, que vol dir invertir en empreses privades, però invertir no necessàriament ampliant el capital, sinó comprant accions d'accionistes, per exemple, o tenir altres tipus d'afers, diguem-ne, amb el capital de l'empresa.
I ja està. Infraestructures també és l'últim que hem fet. Invertim en companyies, per exemple, doncs, que tenen una xarxa de fibra o que tenen una xarxa de torres i nosaltres invertim en la xarxa i després en companyies que la lloguen. No? Bé, una mica per donar-vos una idea. Si us dic quina és la diferència bàsica entre invertir en capital risc i ser un business angel, que potser aquesta figura us la coneixeu, us diu alguna cosa això? Si és diferent o és igual? O quina és la diferència entre ser un venture capital i un business angel? No, però allà hi ha una mà. Sí, business angel és una persona i és una persona que inverteix els seus propis diners. Aquesta és el que tu has dit és correcte, un business angel inverteix ell o ella i a més inverteix els seus propis diners. Doncs no, el que vulgui arriscar és cosa seva i ja està. El venture capital invertim diners de tercers. Val? Ara us ho dic també perquè ara veurem unes quantes dades una mica perquè us situeu amb el que significa estar en el capital d'aventura en el nostre país. Val? Però és diferent gestionar diners per un altre i fer-li guanyar diners i en el camí guanyar-ne jo també com a gestora dels seus diners que apostar els meus propis diners i si els perdo bé no he de donar cap explicació. O sigui, la diferència és considerable. Llavors nosaltres el que fem és recopilar diners d'inversors, ara veurem quin tipus d'inversors, a posar-los al servei de les empreses, donar-los a emprenedors, confiar-los en emprenedors perquè apliquin un pla de negoci que generi valor. En el camp de la biotecnologia en general el que significa és desenvolupar productes mèdics fins a una certa fase i després vendre la nostra participació doncs, amb una farmacèutica normalment o treure la companyia a borsa menys habitualment i començar a vendre les nostres participacions bé a borsa o bé vendre-les totes de cop o en còmodos plazos amb una farmacèutica. El que és la biotecnologia, en general, el que fem és això. Va. Teniu alguna aportació o pregunta que... Pues vaig tirant. Tens una pregunta? Val. Vinga, em faria il·lusió. Així no. Bé, perquè que sapigueu que un grup de capital d'aventura és un partnership, no? una associació de socis. Jo sóc una sòcia més d'una pila d'altra gent molt espavilada que està liderant cadascú el seu un vertical. Alguns dels meus companys estan en més d'un vertical, però simplement que sapigueu que pertanyo a un grup de gent que, amb la que treballo, que és excel·lent i jo sóc una més aquí. Doncs bé, quan vaig fer tota la investigació molt d'estar per casa, de trobar dades que poguessin ser rellevants i que poguessin ser d'interès de totes vosaltres, una de les coses que vaig pensar és dir, bueno, part de la meva feina un cop inverteixo és estar en el Consell d'Administració de les empreses i vetllar perquè anem en la bona direcció. I el que m'agrada dels consells d'administració que funcionen bé és que primer l'emprenedor m'explica si anem bé, malament o regular. I el primer que fem és a la cara. No? Anem bé, malament, regular, com anem bé? Doncs si això fos un consell d'administració, el que us diria és que anem bé, que estem en un sector, el que és el de la biotecnologia, que creix i que millora amb qualitat i amb quantitat. I això no hi ha molts sectors en la nostra economia que funcionin així. És veritat que partim d'una base molt petita i, per tant, la capacitat de millora, el potencial de millora és enorme. Però això no vol dir que no ho estiguem aconseguint, o sigui, estem millorant. I ara ho veurem una mica doncs, amb el que són les patents, per exemple, el número d'empreses o el capital que s'inverteix cap aquí. El que us deia abans és que no hi ha dades molt fiables que puguis dir, ostres, el capital risc és punter, ajuda amb això i podem fer aquesta correlació entre patents i tal, perquè les dades en realitat no són molt bones, venen de diferents fonts, cadascú les expressa o les defineix de la seva manera i avui intentarem aclarir alguns d'aquests temes. No? Però en general sí que és clar
que hi ha un impacte positiu tant amb el que és el finançament públic com el que és el finançament privat i el capital risc en específic, en el que té a veure amb el desenvolupament del sector biotecnològic en el nostre país. I en el nostre país parlaré independentment de dades espanyoles i de dades catalanes. Òbviament, Catalunya és una comunitat puntera en el que és la tech transfer en general i en particular en biotech. També observarem una miqueta, moltes vegades en el meu sector se'ns compara amb altres mercats més desenvolupats i sempre ens posem com a exemple Boston o San Diego o mercats que estan molt més desenvolupats i si no, els mercats de Bèlgica i d'Amsterdam, etc., com els nostres exemples. Cal saber que el capital risc aquí, en Europa en general, està bastant participat per capital públic i això és bàsicament diferent, essencialment diferent del que veiem en un altre lloc com els Estats Units. Als Estats Units el capital risc és capital privat i ara us ensenyaré més dades, però aquí a Europa, diguem-ne que el Banc d'Inversions Europees, no? l'IAIF i l'IAIB, han apostat per aquest sector i han posat bastants de diners en el que és el capital risc. O sigui que nosaltres, els gestors de capital risc en biotecnologia, gestionem tants diners privats com públics, i ho veureu. Potser la meva casa Inverready és de les que en té més de privats i cap aquí hauríem d'anar. La gràcia és que el sector privat aposti, però encara estem molt a les beceroles. O sigui, això és un indicador, el fet de que en capital risc s'inverteixi diner públic és un indicador de que és algo que s'està impulsant, però que no, encara no camina 100% sol o no camina tan sol com, òbviament, amb economies diferents, no, del nostre, amb estructures macroeconòmiques diferents. I, finalment, també us voldria dir que hi ha una crítica que se'ns fa en els de capital risc, perquè acabem venent les companyies, no? I les venem, òbviament, a qui fa una millor proposta econòmica i que tingui la capacitat de desenvolupar. I a vegades les companyies s'acaben venent a fora i això és com una crítica que se'ns fa, no? Bé, el que intentaré aquí és que veiem una mica de dades de qui està adquirint la tecnologia i d'on hi ha els diners. Si no hi ha profunditat en els mercats financers i si no hi ha un interès en adquirir tecnologia, òbviament la tecnologia s'acaba desenvolupant arreu del món. El mercat és òbviament global, però precisament a Catalunya, per exemple, o a Espanya, doncs no tenim una massa crítica suficient de companyies absorbidores, no petites, sinó un cop ja doncs, el producte s'ha portat al mercat, etc. Llavors hi ha una falta de capital que és inherent al nostre sistema i que a mi m'encantaria veure-la doncs, els pròxims 20 anys desenvolupar, com he vist, el sector de les biotecs petites. Doncs vinga. He anat intentant explicar les fonts amb les que he basat una mica, perquè us situeu amb el que és el capital risc. I aquestes són dades de SpainCap, que és l'associació d'entitats de capital risc, diguem-ne que és la patronal d'entitats com la meva. Després també veurem dades d'ACBio, que és l'Associació d'Empreses Biotecnològiques Espanyoles. Veurem dades de BioCat, que és una fundació privada amb impuls públic i amb capital públic també per desenvolupar la bioregió de Catalunya. Veurem dades d'alguna altra font, de l'Euronext, per exemple, i del Nasdaq, etc. Però perquè veieu que, òbviament, les dades estan doncs, agafades de diferents llocs i llavors representen realitats diferents. Per exemple, el que és el capital privat a casa nostra, a Espanya, és un sector amb clara tendència alcista. Aquí teniu amb les barres blaves només uns quants anys de l'any 16 fins a l'any passat. I si veieu doncs, el que mobilitzava, el que bellugava d'inversions a Espanya al capital privat,
va passar doncs, no arribava a 4.000 euros a, gaire, a passar dels 9.000 amb aquest any. Per tant, és un creixement molt significatiu i important, diguem-ne. I el número d'inversions que s'han tancat, ho veieu amb el groc o amb el verdet, doncs estem al voltant d'unes 1.000 inversions que genera. Això té dos tipus d'operacions. Nosaltres distingim entre el que és el capital risc, que és el capital d'aventura, que és el sector on estic jo, de lo que és el private equity, que són jugades una mica més amb companyies més segures. El capital risc és el que inverteix en companyies tecnològiques. Per tant, el que ens interessa és d'aquest subset, d'aquesta quantitat, quin és el subset. I aquí veureu que la quantitat total és diferent, no? Aquí hi ha 2.600 gestores espanyoles privades. Abans hem vist gairebé 10.000 euros de gestió. El que diu això és que de gestores privades espanyoles són una fracció que no arriba al 30% del total que es mobilitza. O sigui, hi ha molt de capital privat que ve de fora. Això és una de les coses que en podem deduir. I de dintre del que gestionem nosaltres, entitats que estem aquí nacionals, una part important, uns 1.400 milions, van a operacions de tipus private equity, i private equity pot ser tan senzill com una companyia privada que té un soci que té un 10% que se'l vol vendre, és una companyia privada, no cotitzada en borsa, doncs és ben trobar un sol o algú que vulgui adquirir aquella participació. Són companyies normalment que funcionen, que guanyen diners i per tant és una manera de fer una inversió amb una companyia que et donarà un dividend anualment o quan sigui, però que no està cotitzada. Per tant, que quan la vulguis vendre, doncs hauràs de buscar un comprador en aquest mercat. Això és el private equity. I el que és els fons de capital risc són uns 1.200 milions d'euros. Aquí és on participem nosaltres. I aquí és on hi ha els diners disponibles per, entre altres coses, les spin-outs que surten de la universitat. ¿Vale? I a la dreta veureu una miqueta per comunitat autònoma qui s'emporta la majoria de les inversions, que òbviament és Madrid, perquè allà hi ha moltes companyies mid-market i més grans. I la segona comunitat, doncs, com seria esperable, seríem nosaltres amb uns 8.000 euros d'inversió. Vale. Abans us deia que nosaltres gestionem diners d'altres i llavors aquí aquest gràfic per mi em resulta superinteressant perquè qui inverteix amb nosaltres? Si nosaltres estiguéssim als Estats Units, aquest número d'aquí, els fons de pensions o els mutual funds, el que és inversió gestionada, seria un dels més importants contribuents. En canvi, aquí veieu que, no, que els fons de pensions no, bueno, tenen una importància petita. Després hi ha el que en diuen fons de fons, que són gent semblant a nosaltres, però que en lloc d'invertir directament en empreses, inverteixen en fons, com nosaltres. Bé, és una cosa que hi ha al mercat i que és important fins a cert punt aquí. On està la quantitat més important de diners és amb empreses financeres i sobretot amb famílies, o sigui, famílies que han muntat una empresa, o sol ser una empresa, el que li diem family offices, són famílies adinerades que gestionen els seus actius a través d'un family office. Normalment inverteixen doncs, una part en actius de financers, una part en no financers, una part molt petita l'al·loquen a private equity i capital risc. I aquestes són superimportants, o sigui que és una mica destacar el paper del capital privat oriundo d'aquí i de gent adinerada. És important per al nostre sector i en segon terme, el que us explicava abans, inversors públics. O sigui, aquí, per exemple, a l'Institut Català de Finances, a nivell espanyol, a l'ICO, cada comunitat té la seva, però a l'ICO, ENISA, CDETI, són inversors importants en nosaltres. I també ho és el European Investment Fund, que encara que alguns consideren que és privat, en realitat deixa de ser un ens públic. Val? Per tant, a qui servim nosaltres? Doncs servim a dos tipus d'inversors. Uns són famílies, diners familiars, que el que volen és un retorn econòmic, i també servim a inversors públics, que a part del retorn econòmic, potser el que més els interessa és que es desenvolupi
un sector en el mercat i per això estan fent aquesta aposta. No sé si teniu alguna pregunta o aportació, digue'm. Em sobta que aquest tipus d'inversions passin a través de vosaltres i en canvi no directament. Et volia preguntar per això, si és, diguem, si el motiu és perquè a través de vosaltres ràpidament fan un filtre. Sí, clar. Entenc que deu anar per aquí. Se suposa que és això, no? Nosaltres, diguem-ne que el sector públic el que confia és que hi ha gent suficientment entesa amb el tema com per fer inversions que tenen sentit, no? L'erari públic no és especialista en desenvolupar un sector ni saber si un tipus de tecnologia té entrada en el mercat o no, no? Per això confien, i és el mateix amb les famílies, confien en un tercer que hi entén i que pot dedicar un equip, doncs en el meu cas, heu vist que som 44 persones per tots els verticals, som 4 persones per al vertical biotech, gent que es dedica exclusivament a això, perquè sí que requereix un grau d'especialització. Sí, és això. Gràcies. De res. Teniu alguna altra intervenció o pregunta que us cogui? Val, doncs el que farem és, si n'hi ha alguna, aixecareu la mà i així us faran arribar el micro i per qui ho està escoltant per YouTube li ens escolta tots dos. Vale, ara passo a un altre tipus de dades. Vale, ja hem mirat una mica què és el sector de Venture Capital. Jo em quedaria amb que hi ha 1.200 milions d'euros potencials d'inversió en companyies tecnològiques a Espanya, gestionats per companyies, per empreses com nosaltres, nacionals. Vale? Vinga, doncs ara em centro en biotecnologia i per dades de biotecnologia veureu que tot això ja es va reduint, no? Les dades de la patronal serien les de CBIO, que és l'associació d'empreses que agrupa totes les empreses biotecnològiques espanyoles. Val? Llavors, ells publiquen una publicació anual i aquestes dades estan tretes d'allà. A l'esquerra veieu la quantitat de diners que invertim als inversors de capital risc. Vale? Veureu que són com uns 118 milions d'euros en l'última anualitat. Havia sigut una mica més amunt, però estem doncs, 100, 180, 118... Aquestes dades són les efectivament invertides en un any i desemborsades. Val? Que després veurem dades catalanes i són una mica contradictòries. Nosaltres, quan fem una inversió en un emprenedor, normalment la fem a trossos, amb diferents aportacions. Segons va progressant l'empresa, doncs li diem, mira, posarem fins a 4 milions d'euros, un a la signatura, un altre o dos quan, per exemple, estiguis amb, tinguem l'aprovació de l'Agència del Medicament per començar un assaig clínic i un altre per quan estiguem a la meitat del reclutament d'aquest assaig clínic, per exemple. No? Doncs bé, els primers diners que posen són els que recull ACBIO. I BioCat els recull una miqueta diferent. BioCat recolliria els 4 i ACBIO recolliria l'1. Val? Però, vale, llavors, ja aclarit això, més o menys belluguem, posem entre 100 i 200 milions d'euros depenent de l'any i intentem que cada vegada això sigui més diners. Val? Si mireu els diners que entren des d'entitats públiques, que són molt actives, el CDT i l'Agència d'Innovació Espanyola, per exemple, però també són molt actius Acció, aquí a Catalunya, altres tipus d'entitats més locals, Sodena, a Navarra, Galícia també té moltes ajudes específiques per la seva comunitat en biotecnologia, doncs veureu que aproximadament es belluguen doncs, uns 60 milions d'euros, una cosa així. O sigui que si mires la quantitat de diners que entra en una companyia participada per capital, amb les companyies biotecnològiques, per entendre'ns, entraran aproximadament, fent els números molt grossos, uns 200 milions d'euros, la meitat una miqueta més dels quals són de capital risc i la resta són d'ajuts públics. Per tant, no només estem apoyats des del punt de vista que gestionem diners públics, sinó que, a més, a dintre de les empreses també hi ha un recolzament molt important de capital públic. Vale, però ja veieu que la dimensió de tot això és realment petita. Si diem a Espanya quants diners es despleguen en capital risc, doncs en biotecnologia, entre 100 i 200 milions d'euros, i en capital públic, doncs,
gairebé uns 100 milions d'euros més. Per tant, és una empresa, és un sector ben petit. Hi ha moltes empreses que facturen a l'any molt més que això. Això és el que vull dir. Això per anar que estem en un sector superinteressant que creix molt, però encara és molt petit a casa nostra. ¿Vale? I aquí és el Biocat, que també ens presenta dades agregades de diferents coses, entre ells els diners en capital risc que entren en empreses catalanes. I veureu que en total són com 238, o sigui, si ho compares amb les dades anteriors diries, bueno, què passa a Catalunya? Com és que hi ha més diners a Catalunya que a fora? No, els mereixen una mica diferent, val? És el que us deia. Si jo comprometo avui que invertiria 4 milions d'euros, Biocat diu 4 milions d'euros. Si jo comprometo 4 milions d'euros avui però em poso només un i els altres els aniré posant paulativament, a Cebio recull només l'un. I aquí és una miqueta la diferència entre les dades. Si mirem tot el que comprometem els ens de capital risc amb empreses aquí catalanes, doncs veieu que va pujant, no? I puja significativament, perquè en menys de 10 anys hem passat d'estar d'invertir 55 milions d'euros en capital risc a invertir-ne o en comprometre en 187. Per tant, venim d'una base, altre cop, molt petita, però estem creixent molt ràpidament. Alguna aportació? Digue'm. A veure, mira, que et portin el... Espera que et portin el micro. La pregunta que et volia fer era si creus que aquest capital és tan petit principalment perquè hi ha una activitat més de start-up o de spin-off més que un desenvolupament continu de l'empresa. Sí, hi ha diverses raons per la qual és petit. Una, que això és un sector que fa 20 anys no existia. I una altra és el que tu apuntes, és les empreses han nascut a l'acadèmia, per tant, per simplificar, les que estan desenvolupant medicaments han sortit amb unes dades in vivo, amb un model animal, que necessitaven relativament pocs diners per arribar al següent punt. No? Cada vegada tenim més companyies, i això també ho veurem, que ja estan amb necessitats financeres més grans, les que és de desenvolupament de fàrmacs. Les que són menys startuperes, diguem-ne, que són companyies que ja guanyen, també tenen una dimensió petita. O sigui, jo crec realment que això va compassat a com està el sector. El sector no existia, hi havia un sector farma, però farma doncs de productes genèrics, de res, o sigui, en l'espectre de la innovació, doncs ara aquí estem parlant el 10 i allò és el 2, no? Per tant, el sector innovador era inexistent fa 20 anys, ha començat a existir i ens hi hem anat posant entre tots. Llavors, jo crec que és bàsicament això. Sí, et responc, o també és una mica opinió. Si voleu passar-li cap enrere el micro. Jo soc una mica pesat, eh? Tu em frenes. No, la meva pregunta era... Si tu pot dir els últims 10 anys ha crescut el capital risc, per tant és l'empresa petita que innova. La meva pregunta, això és perquè l'empresa gran ha deixat d'innovar o no té res a veure i l'empresa gran continua innovant i les farmes continuen innovant dins seves i no és que ho estiguin exterioritzant? No, és que les dues coses han continuat. No. Aquí no veiem cap mena d'impacte d'empreses grans i les empreses grans no necessàriament són les més innovadores. També hagués volgut portar una mica de dades d'això, he portat una miqueta de dades d'això, on veus doncs, de totes les... No, del que és el desenvolupament de fàrmacs en fases d'hora, fases clíniques inicials, quantes són spin-off o spin-outs, no? Companyies que han sortit d'un entorn acadèmic i quants d'aquests desenvolupaments són de, per entendre'ns a casa nostra, doncs els Almiralls, Grífols i Ferrers, que són companyies que existeixen fa molt de temps. I és curiós perquè les que més contribueixen són les spin-outs. Ara ho veurem.
És l'única peça de recerca pròpia que he aconseguit fer amb tota aquesta suma, quatre coses. Però hi ha un mercat líquid, o sigui, les companyies grans, moltes de les companyies grans, si tu mires a nivell global, les farmacèutiques, les estadístiques varien, però gairebé el meitat dels productes que van traient nous els han adquirit extramurs, o sigui, un Novartis, per posar un exemple, un Pfizer, etc., dels productes que va traient al mercat enguany, la meitat els ha adquirit fora, els ha adquirit d'empreses més petites. Novartis al seu dia es vanagloriava de ser, fa quatre anys, deia com que era de les poques companyies que encara feia recerca dins seu i que en canvi els altres ho feien de fora. I després l'altre argument que també s'escoltava molt és que la innovació dins el món fàrmac cada cop costava més. Innovació de veritat, és a dir, que cada cop es tirava més dins el món farmacèutic a tirar medicaments que no eren tan innovadors. Sí, i aquesta tendència que està mesurada amb si tens un Novartis que està des de fer recerca que en fan i la fan molt bé, fins a portar mercats i trucar a la porta del dermatòleg o de l'oncòleg per vendre, o sigui, fan una quantitat d'activitats que és brutal, no? Des de tenir gent al laboratori amb ratolins fins a vendre producte o tenir capsetes a les farmàcies, és veritat que en els últims anys hi ha aquesta tendència. Cada cop més de les capsetes que venen o dels productes que venen estan incorporats d'empreses que han sortit, la majoria d'elles, de l'acadèmia. Un exemple que gairebé tothom coneixem seria el de BioNTech amb Pfizer, no? Amb la vacuna del Covid que ens van posar tots. És un clar exemple d'això. Pfizer va adquirir la tecnologia un cop ja estava en assajos clínics i això és molt clar. De fet, això és el que permet que hi hagi gent com nosaltres, que hi hagi un negoci per gent com jo, o per Inverready o per als inversors de capital risc, perquè el que fem és trobar tecnologies que estan al món acadèmic. En el meu cas, que tinguin una prova in vivo interessant, o sigui, per caricaturitzar-ho, que curin en un model de ratolí, del que sigui, o de rata, i portar això, invertir, perquè la companyia pugui arribar a demostrar en un assaig clínic, en un fase 1 o un fase 2, encara no arriba al mercat, de tenir unes dades suficients que demostrin exactament el mateix en humans, o algo similar, no? Que aquesta eficàcia també es replica en humans. I quan arribes aquí, hi ha companyies de fora i d'aquí, bueno, principalment de fora, que és un dels temes que trucarem, que t'adquireixen aquest paquet de dades. I llavors és quan jo venc i quan ven l'emprenedor. Per això necessitem companyies potents, europees i d'aquí, perquè tot aquest negoci es quedi aquí, perquè fins ara només arribem als fases 2, simplificant molt. Jo volia preguntar-te, bueno, he vist que hi havia com el medidor aquí de la inversió al llarg dels anys, sí. I com abans has comentat el 2020 i el 2021, que bueno, al final també acaba, hi ha una pujada significativa, suposo que és, com has comentat, pel Covid. Això us serveix a vosaltres també com a medidor o ho poseu com a una fita una mica extraordinària dins de, per la joventut del sector, vull dir? És una bona observació. El que ens ha passat en els anys del Covid, si tu... Jo crec que és una excepció molt, molt notable. Els anys del Covid van ser en el mercat biotecnològic molt, molt peculiars. Es van donar, diguem-ne, dues tendències molt grosses. Una, que teníem una crisi que era solucionable amb la biotecnologia i hi havia companyies que estaven demostrant que era així, perquè en un temps rècord es van desenvolupar tecnologies de vacunes, i no només vacunes, sinó vacunes d'ARN missatger, que no en teníem en un temps rècord. Òbviament hi havia 20 anys d'investigació al darrere, però es van desenvolupar en un any. Llavors això va fer que molts inversors paressin atenció i que posessin diners. I a més estàvem en un entorn d'interessos molt baixos, de fet negatius, i per tant hi havia molt diner no especialitzat que va trobar amb la biotecnologia un lloc d'invertir. Aquests diners han marxat, l'any 22 ja no hi són. I per tant, igual que vam veure una pujada amb les valoracions, això es veu molt bé si mires borsa, no he portat aquestes dades, però si mires els índexs del Nasdaq en biotecnologia, tu els veus pujar l'any 20 i 21
i després allò ha baixat. Hi ha hagut una bombolla en biotech que jo no l'havia vist mai, perquè era molt específica d'aquell moment que es van conjuntar, que és, com a mínim, aquests dos factors, potser d'altres, no? Però aquests claríssims. Llavors, ara hi ha hagut el que en diem una correcció. Això significa que segueixen havent transaccions, sobretot de compra de tecnologia, però no en els preus exagerats que va haver en aquell moment. Qualsevol de vosaltres que va invertir en Moderna quan estaven fent els assajos clínics i va desinvertir quan van mostrar les primeres dades, va multiplicar per 3 i molts de vosaltres vau multiplicar per 10 perquè es va donar una conjuntura molt específica, el mateix amb BioNTech, no? Però allò ha passat, ha sigut una bombolla. Ostres, estic contenta que em feu preguntes. Les agraeixo molt. Doncs vinga, seguim amb més coses. Val, ara mirem, deixem de mirar números i finances, que hi ha molta gent que l'incomoda, a nosaltres òbviament no, perquè tot el nostre negoci és de diners, no? Però parlem una mica d'impacte social i d'altres temes, no?, que podem mirar. Abans quan dèiem que, ostres, que estem en un sector que va millor i que creix, és com, per mi és com un orgull com a, no?, com a catalana, com a... de dir, ostres, fixeu-vos, no? Això és un rànquing en el que són els assajos clínics que hi ha en el món, no? I si mires la quantitat, aquests números, també us dic que cadascú els compta com vol, però la tendència és clara. Catalunya està al número 5 d'assajos clínics, està en els top 10, per segur, i en els top 5, doncs, molt possiblement, no? Per darrere d'aquí, Estats Units, del Canadà, de França, països més avançats en general, amb tot, i de més població, excepte el Canadà, no? Potser. Per tant, i per damunt de Bèlgica, per exemple, etcètera, o sigui que la quantitat d'assajos clínics que es desenvolupen en els nostres hospitals, a Espanya i a Catalunya en particular, perquè és com el 75% dels totals, és molt important en el món. Som un destí d'assajos clínics. Bueno, podrien ser assajos clínics en general de grans empreses farmacèutiques que venen a fer els seus assajos clínics aquí, doncs perquè són més barats, per exemple, però el que també s'observa és que cada vegada tenim més assajos clínics en fases més d'hora. Aquestes són unes dades diferents, no són comparables, jo no sé com ho mira Farmaindústria. Farmaindústria és la patronal de les farmacèutiques, no les biotecnològiques, sinó les farmacèutiques espanyoles, ells diuen que hi ha 1.000 assajos clínics. Són els que tenen ells en el seu registre. Si tu vas en altres registres, en veus, a dia d'avui els he mirat 20.000. O sigui, els números, cadascú els mira com vol, no? Però el que sí que és clar és que si fa uns anys la majoria d'assajos clínics eren d'empreses farmacèutiques que estaven doncs, fent fases 4, fent farmacovigilància o fases 3, o fase 2. Cada cop es fan més doncs, fases 1 i fases 2. I això perquè és important? Carai, perquè són les que fan, són el tipus de fases primeres, els que comencen les biotecnològiques. No vol dir que aquí no n'hi hagi de companyies més avançades i més farma, diguem-ne, però que cada vegada tenim una infraestructura en el nostre país que permet fer tota la cadena de valor, no? Pots fer des de fases inicials fins a fases finals. Això significa que estem creant un ecosistema, unes capacitats. Per donar-vos un exemple, quan jo vaig començar a invertir en aquest sector, que era fa 10 anys, aquí a Espanya, només podíem fer els assajos clínics de fase 1 en un hospital, que era l'Hospital de Sant Pau. Ara, com volem fer un assaig de fase 1, hi ha una pila de llocs a Espanya que podem fer-ne. Per tant, molt bé. Això és una mica les dades també de farmaindústria. Aquí destaca simplement doncs, això, no? Que potser en els últims 10 anys els que ells calculen és que hi ha hagut unes inversions que no arribaven als 500 milions, que estem a gairebé 800 milions d'euros dedicats a finançar assajos clínics a Espanya. Bueno, són les dades que tenen farmaindústria, segurament és molt més que això, però en qualsevol cas no està malament. No? Diuen que val 1.000 milions desenvolupar un fàrmac, doncs bueno, cada any estaríem desenvolupant gairebé un fàrmac. Aquesta és la meva
prototesi doctoral. Em vaig entretenir, és el que us estava explicant, no? A mirar una mica, val, doncs de totes les dades que té recollides a CBIO, que és l'Associació d'Empreses Biotecnològiques Espanyoles, de totes les fases, de tots els assajos, en tenen recollits 73. No tenen, no tenen, per exemple, genèrics, tenen productes innovadors només. ¿Vale? Doncs de tots els productes innovadors que s'estan desenvolupant al nostre país, que serien amb el registre que hi ha actualment de CBIO 73, unes 50 estan desenvolupades per companyies que estan sortides de la universitat, d'una o altra manera, no necessàriament la definició de que la universitat participi en l'accionariat. No totes tenen una llicència, però moltes tenen una llicència. Totes, en qualsevol cas, tenen investigadors de la universitat que hi participen, aquestes 50, i totes tenen relació amb la universitat o amb els centres de recerca o amb els hospitals. Per mi això és, que és una dada molt agafada com es pot, és molt significatiu. Si tu mires aquest llistat, hi ha 4 productes o 5 d'empreses que tots podeu anomenar amb noms i cognoms quan ens venen productes farmacèutics a casa nostra. La majoria són companyies que han sortit dels nostres centres de recerca i universitats i que estan desenvolupant en aquest sector. Òbviament això, fa 20 anys aquests números eren 1. O sigui, aquest pipeline que li diem, aquesta quantitat de projectes, fa 20 anys no existia. Venim de zero. Per tant, bueno, un altre motiu per mi per estar super, diguem-ne, contenta d'aquest sector. I aquí es resumeix, són dades catalanes, altre cop, de Biocat, es resumeix el que són publicacions corregits per milió d'habitants, vale? Publicacions amb revistes, amb revistes o journals, no? Revistes científiques. I també les que són altament citades, dividit per el número de per milió d'habitants, val? I és un rànquing europeu. Un s'esperaria que Suïssa estigui dalt de tot perquè té dues de les empreses més potents a casa seva, no? Roche i Novartis, són mastodontes de companyies, però després veus que ve Dinamarca, Suïssa, Holanda i Catalunya. Per tant, estem a dalt de tot amb el que són citacions de journals d'alta repercussió i de publicacions en general. Per damunt de França, per damunt d'Espanya, de la mitjana d'Espanya, que Espanya també està entre les 15 més importants, per tant, al tanto, o sigui, molt bé el nostre país, tant la nostra comunitat, diguem-ne, el nostre país a nivell Catalunya, el nostre país o la nació d'Espanya, com vulgueu, no vull ficar-me en política, però les dues estem fent-ho molt bé. I a la dreta, que avui m'estàveu explicant alguns de vosaltres que estàveu parlant de finançament europeu que heu rebut, no? El finançament europeu altament competitiu, molt més competitiu que el nacional, per projectes de recerca a casa nostra. Això és precompanyia, eh? Això és en el món acadèmic. Doncs també esteu en el número 5. I jo, doncs entre d'altres coses, us felicito, no? Perquè és una cosa que sou els investigadors del nostre país que esteu aconseguint posar-nos en el mapa sense cap mena de complexa i per damunt de moltes nacions que haurien de ser més potentes que nosaltres i que, per suposat, tenen molts més recursos públics. En particular, inverteixen més part del seu PIB en investigació que el que fa el nostre país. Per tant, molta eficiència i el que significa també és molt esforç personal. Hi ha una altra dada que m'ha semblat que potser us interessava, és una mica així recollida de Biocat. Ells han recollit el número de start-ups que hi ha en l'ecosistema català, han comptat gairebé prop de 400, una mica més de 400, i d'aquestes han vist que més o menys el 25% són spin-outs. Això no és biotecnologia, això inclouria companyies sortides de les politècniques, etc. El número 1 estaria a la Universitat de Barcelona, que és molt gran, és de les que més en té, és la que més en té,
però després vindria l'autònoma, bueno, els diferents instituts, etc. Però també per tenir una miqueta una idea de quina és la contribució del món acadèmic al sector de start-ups tecnològiques, ja no biotecnològiques, sinó en general, a casa nostra, a Catalunya. Bé, ells també recullen una miqueta, doncs, escolta, de les companyies que tenen patents, quantes venen de l'acadèmia? Doncs aproximadament tenen comptat el 33%. I això és lògic, perquè si es van desenvolupant, després ells fan les seves pròpies patents, però déu-n'hi-do que un terç de la tecnologia propietària de les companyies en biotech i en medtech és provinent de l'acadèmia. Per tant, eventualment el món acadèmic també en traurà un rendiment d'això. I encara que anem molt bé, en patent, així com en publicacions són molt bons, doncs en patents encara tenim molt de recorregut. Com hem vist, tenim molt de recorregut en moltes coses, començant pel meu sector, de créixer en capital risc, però en especial, doncs, també amb el que significa patentar, no? Com un indicador una mica del potencial de transferència d'una investigació. Abans us deia que se'ns critica, passem a un altre tema, però abans us deia que se'ns critica per vendre les companyies a fora, i us he recollit una miqueta el que és, per tenir un indicador i per fer-nos una idea de la magnitud de les coses, no? Però quan ens comparem amb els Estats Units i tot això, si una de les maneres que un capital risc té d'anar sortint d'una companyia o d'eventualment vendre-la és treure la borsa i allà tenir una mica de liquidesa i eventualment vendre la seva participació, com a mínim fer-la més líquida, no? Bé, doncs el mercat principal per biotecnologia a Europa és el que se'n diu l'Euronext, està representat en algunes de les seves dades a l'esquerra. I si mireu això, veureu que hi ha 128 companyies, 128, que estan en el mercat que cotitzen a l'Euronext. És el mercat de referència a Europa, de les quals, de ciències de la vida, unes són de medtech, no, de tecnologies mèdiques, les altres... Aquestes no surten tant dels centres acadèmics, també, i les altres de biotecnologia, n'hi ha com 80. A la dreta us he posat una mica els exemples dels índexs que hi ha de companyies biotecnològiques en els mercats bursàtils als Estats Units. Hi ha índexs especialitzats, només a l'índex ja té moltes més companyies de les que estan cotitzen a Europa. O sigui, la magnitud és un grau de magnitud, la diferència. Per tant, és lògic que nosaltres acabem venent a companyies de fora, perquè si tu mires com a potencials compradors els dels Euronext, en tens 80 possibles compradors, tots ells sota capitalitzats, es mouen molts menys diners a l'Euronext que en els mercats americans, en canvi als Estats Units... I ara, incrementalment més a la Xina, també he de dir, des dels últims 5 anys, la quantitat de companyies que estan ben capitalitzades per adquirir tecnologia estan, doncs això, cotitzades als Estats Units o a la Xina. La Lourdes té una pregunta. I mira, pel darrere et passen el... Llavors, per exemple, l'Estat, que posa diners, perquè tu has dit, no? O sigui, a palanques tu poses diners i l'Estat també posa 200-100. Clar, en el fons estem descapitalitzant també els diners públics, perquè al final acabem creant riquesa. No s'ho està plantejant de posar condicionants que es quedi? Com es pot quedar al final tota aquesta inversió aquí? Sí. Està posant condicionants? Jo crec que no, és un error pensar que perquè vens una companyia a fora no guanyes diners. Això en realitat no és cert. Val? Perquè això per una, no? Òbviament ens agradaria a tots que hi haguessin compradors a Europa. I jo la primera. I hi ha compradors a Europa i llavors es queda per aquí. Però... hi ha dos tipus de companyia, no? Les més afincades al territori, més de tipus de fabricació, la meitat de les meves en el sentit d'Inverready, de les nostres inversions a Inverready són en companyies arrelades al territori. Són CDMOs, fàbriques, venen aquí, tenen molta gent.
L'altra meitat són les que desenvolupen fàrmacs, i aquestes, en fase 2, moltes d'elles acaben sent adquirides. Si tenim sort, les adquirirà un Novartis o un Roche. Encara hem de veure el cas en què un farma espanyola, i no diré cap nom, adquireix una companyia. Potser els més actius han sigut Grifols, en aquest sentit, no? Que sí que han adquirit algunes companyies petites. Però és com una excepció, no? En canvi, quan vas a vendre una companyia, llavors, per tant, part de les companyies són arrelades al territori, part les acabes venent molt possiblement a fora. Quan les vens, tens una venda estructurada. I aquestes ventes solen ser de cents de milions d'euros. El que passa que el primer dia no els cobres tots, igual que nosaltres no posem. El primer dia cobres una part, després quan van avançant amb el desenvolupament de farmes que tu coneixes molt bé, Lourdes, doncs van tenint. Què passa? Que en el final es poden o no es poden quedar els llocs de treball, però hi ha transaccions doncs, que estan sempre al voltant d'entre 100 i 300, 500 fins a 1.000 milions, que això és diner que acaba arribant aquí. A on acaba arribant? Doncs en les butxaques dels inversors que han invertit en aquesta companyia. A l'emprenedor, que pot començar una altra companyia, els inversors que poden reinvertir, que és el cas nostre, quan us he dit que tenim 100 milions és perquè el primer de 15 milions els hi vam donar un rendiment i han seguit apostant. No? Llavors, per mi, posar traves a vendre fora és posar traves a que el sector se segueixi desenvolupant. És, per mi és una mica un peatge necessari, que no vol dir que no sigui rendible pel país, perquè tot això són diners que tornen, per tant, diners que paguen taxes, per tant, o sigui, val? Però posar traves en el mercat és fer-lo morir. No? No sé si t'he respost una mica massa. Val. Gràcies, Lourdes. Digues. Sí, jo tenia el dubte que si dius anem a vendre molt a fora, pensava que aquests 100 milions, si assumim que el volem que creixin, no, aquests 100 que teniu, hi ha alguna trava fiscal o administrativa o algú que no puguin també venir de fora? Perquè parlaves de family offices, parlaves de diners públics, sent el d'aquí. Però i si amb aquest nivell d'assajos que tenim, amb, aquest, no, amb totes aquestes dades que dius, sí. Perquè, o si és que passa o no passa, què passa amb els diners de fora? No? Perquè sí. No els podem rebre o si els rebem... No, sí que en rebem, però sí que hi ha certes limitacions que es van posar durant el Covid, i no entraré en detall, però sí, hi ha certes limitacions del si us en recordeu, de les inversions que es poden fer des de fora, amb empreses espanyoles, etc. O sigui que sí que hi ha certes limitacions, però si et fixes en el... O sigui, això no fa que en el total, no en el capital risc en biotecnologia, però quan hem mirat el total, la majoria dels diners, quan comparàvem aquesta, que són els diners que inverteix el capital risc a Espanya a l'any 22, 9.200, els que gestionem gestores espanyoles, 2.600. Per tant, hi ha molt capital, la majoria de capital, de fet, és de fora. Sí que hi ha restriccions, però jo crec que aquí no és el major problema, encara que hi ha inversors de fora que m'ho discutirien, no? Perquè tenen dificultats al treure, etc. Sí. Alguna pregunta més? Perquè jo em sembla que més o menys estic de les... Us volia explicar una miqueta un exemple perquè ho portem més com a casa. Si voleu, us l'explico. Saps que em sembla que hi ha? Sí. Us volia explicar un exemple que portar que, una mica per portar un exemple del que fem i explicar-vos-ho com esteu, no? Que és l'exemple d'Avizorex o AVX, que m'agrada molt explicar-lo perquè és un exemple que ja hem donat la volta, no? I amb el permís del Patrick Treserras, que és el seu fundador, i el Carlos Belmonte, que és l'investigador que està darrere la tecnologia, doncs us explicaré que nosaltres vam invertir fa l'any 14 amb aquesta companyia, que era bàsicament una patent de la Universitat Miguel Hernández, a Alacant, que era propietat, diguem-ne, de la universitat i que l'inventor que hi havia darrere doncs, era el doctor Carlos Belmonte. No? Ell és una eminència en el seu camp de neurociències mundial. Tenia una patent d'un possible producte amb un nou target amb aplicacions al tractament de l'ull sec, que és una malaltia que és, sense ser greu ni mortal,
sí que causa, que va en augment i que causa problemes a molts de nosaltres, més els que estem al darrere de les pantalles tot el dia. Hi havia molt poques medicines, de fet només hi havia un fàrmac aprovat en aquell moment que venia 1.000 milions d'euros, era la ciclosporina reformulada per posar un antiinflamatori amb zero innovació. I quan nosaltres vam veure aquesta oportunitat, de fet el professor Belmonte havia trobat un mecanisme d'acció nou, novadors, i l'havia provat amb models de knockout amb ratolins. Nosaltres vam invertir i això va permetre que Avizorex desenvolupés el fàrmac fins a fer un assaig clínic que es va fer tot íntegrament a Espanya amb més de 10 centres espanyols amb 110 pacients, 110, que van provar el producte que es va desenvolupar i es va comparar amb placebo i es va veure que tenia uns efectes terapèutics. No? Bé, doncs això eventualment ho va comprar una companyia que cotitzava al Nasdaq, que era una companyia que era una spin-out sortida del triangle de recerca vinculat a la universitat a North Carolina, el Triangle Research, diuen. Doncs eren uns investigadors una miqueta més avançats que sí que havien tingut la capacitat de capitalitzar-se al Nasdaq i que tenien un primer producte al mercat que venia com uns 100 milions d'euros en aquell moment. Ells van adquirir la tecnologia de Avizorex per un import que no es va fer públic, però que us podeu imaginar que són doncs, milions d'euros, bastants milions, fins a arribar al mercat. O sigui, abans d'arribar al mercat ja hi ha un retorn important. I després d'arribar al mercat també hi ha uns pagaments. Estan vinculats a les ventes que arriba a fer aquest producte. No? Bé, una transacció que no està malament, ens vam guanyar tots la vida. Bé, aquesta companyia, la spin-out es diu Erie, va fer uns assajos, va fer un primer pagament, va fer un segon pagament vinculat a que anaven bé els assajos i eventualment aquesta companyia l'ha comprat Alcon. Alcon és una de les top en oftalmologia a nivell mundial. Si això va bé, el retorn per als accionistes, que érem la Universitat de Miguel Hernández, nosaltres mateixos, els emprenedors, seran importants. Les taxes que es pagaran també seran importants, com no pot ser d'una altra manera, hi ha d'haver un retorn a la societat. I, a més, en mans d'Alcon, aquest producte podrà arribar a molts més pacients que els que hagués arribat en mans nostres o en mans d'Erie. A mi m'encantaria repetir aquesta història, de fet l'estem repetint amb el mateix equip emprenedor i estem super, super orgullosos de donar-li la volta. Tant de bo, no?, tinguéssim empreses que ens poguessin adquirir en aquest moment, però és un exemple del que es fa a nivell de transferència i és un exemple específic de tecnologia sortida del nostre país. No? Per tant, en fi, a tots els que esteu investigant, jo us animo a que ho seguiu fent. Als que no coneixeu el capital risc, us animo a que us acosteu a nosaltres. I els que voleu participar en aquest, no, en la creació d'aquest ecosistema, doncs també us animo, perquè és un, no sé quants sectors econòmics, no, existeixen que puguis fer tantes coses alhora, no? Portar nous medicaments, guanyar-te bé la vida, crear un ecosistema, eventualment retornar a la societat el que t'ha donat amb nivell d'impostos, o sigui que espero que us hagi transmès la il·lusió que a mi em fa estar en aquest sector i la passió, i en qualsevol cas doncs, podem fer més preguntes o atendre-les del xat, si n'hi ha, com vulgueu. Molt bé, doncs bueno, primer moltes gràcies. Hi han hagut preguntes, però t'aplaudim. Gràcies a vosaltres. Aquesta visió tan optimista i que, bueno, i molt realista, optimista i molt realista d'un sector en creixement i, a més, amb tanta esperança en concret pel nostre país, no? Per Catalunya. O sigui que moltes gràcies. No sé si hi ha més preguntes per la Sara que hagin quedat sense respondre. En veig una. Mira, te'n volia fer dues. Jo al principi, sí, ja que hi soc, aprofito. No, la primera pregunta és, en una de les slides has dit que vosaltres, o sigui, que Europa versus Estats Units, les empreses com InvestReady, el percentatge
de diners que us arriben de pensions, entenc que l'asseguradora és molt petit i en canvi als Estats Units és molt gran, si ho entes bé. Doncs la meva primera pregunta era per què atribuïes això, em sembla molt curiós. Què és el que és molt gran a Estats Units i molt petit aquí? Tu has dit el percentatge de diners que us arriba de pensions i de... Ah, sí. No, jo crec que és el sistema... Una part és una mica cultural, però és el sistema financer, no? I el sistema fiscal. Hi ha incentius, aquí el sistema de pensions és públic i els plans de pensió estan molt poc incentivats fiscalment i per tant es belluguen menys diners. I per tant també els gestors són més conservadors, no aposten tant per aquest sector, no deixa de ser un sector petit. Això per una part. I després els incentius fiscals, que allà són interessants i aquí no tant. I després et volia preguntar, quan reentra en una companyia, quin és el temps promig que esteu des que InvestReady fica els diners fins que marxa? Que entenc que depèn del tipus de companyia i la fase en la que entra. I sí, bueno, sí. Més o menys un dia. Doncs el que ens agrada estar és 5 anys en les companyies. Que és per això sempre poso l'exemple de Vizorex, no? Perquè va complir com totes les coses que ens agrada veure. I en tenim d'altres, òbviament, però de vegades tu desenvolupes un fàrmac, tens bones dades i a l'altra banda no hi ha comprador interessat, pel que sigui, i has de seguir desenvolupant. Llavors això també ens passa. I a vegades, i per tant ens estem més temps amb les companyies, i a vegades hi ha companyies que portem 10 anys, per tant també hem de trobar maneres de donar liquidesa als nostres inversors mantenint la inversió amb les empreses, que això és com ja la tercera derivada de les coses difícils que hem de fer, no? Però hi ha altres maneres de treure la rendibilitat. Per exemple, encara que ens agrada sortir de les empreses, perquè simplement un tema de números, no podem estar gestionant 30 empreses, no? Hem de tenir un número que el puguem portar, sí que hi ha empreses, per exemple, que sense ser venudes sí que poden treure un rendiment. A lo millor no es ven la companyia sencera, com va ser el cas de Vizorex, però es fa una llicència d'un dels actius. Igual que es fa una llicència universitària, es fa una llicència de les empreses. I per tant, tens una manera de rebre pagaments exactament igual que et pot permetre, a vegades sí, a vegades no, recuperar uns dividends com a accionista. Per tant, encara que tinguis la participació en l'empresa, almenys ja li has tret un rendiment. Sí. I això també passa. Llavors, el que ens interessa en realitat és treure rendiment de les empreses de la manera... doncs que ens vagi bé a nosaltres i també al comprador, no? Perquè al final és un factor molt important. Merci. De res. Alguna altra pregunta? Aquí en el xat no em veig que n'hi hagi cap altra. Doncs bueno, us convido a tornar a fer un fort aplaudiment per la Sara. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, eh? Moltes gràcies a vosaltres també.